Hola, veus, espectacular incendi aquest diumenge en un edifici de planta baixa més 4 plantes situat al número 14 del carrer de l'Albi de Lleida, al barri de Magraners. Per causes que no han transcendit, les flames han cremat totalment la part de la façana del bloc que tenia material aïllant projectat i també han afectat el descampat annex. Tot apunta que els materials de l'aïllament tèrmic eren deficients i no resistents al foc, com és evident. Els bombers de la Generalitat han rebut l'avís quan faltaven pocs minuts per les 2 de la tarda i fins al lloc s'hi han desplaçat 7 dotacions que han treballat en les tasques d'extinció. Cap a les 2:42 els bombers han donat l'incendi per estabilitzat i han finalitzat el servei cap a 2:45 de la tarda. Malgrat l'espectacularitat de les flames, no s'han hagut de lamentar ferits, únicament diversos habitatges han resultat afectats pel fum. El succés ha generat una gran expectació al barri de Magraners i també ha cridat l'atenció dels lleidatans i lleidatanes residents a altres zones de la ciutat, ja que l'incendi ha provocat una gran columna de fum negre visible a molta distància. Veu, això és insuportable. Això és tot, veus. Més notícies i més veus ciutadanes aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.